Els increments de costos que s'han donat aquest any estan complicant els equilibris pressupostaris en molts ajuntaments. A Vilanova i la Geltrú, el govern admet que els comptes del 2022 no es tancaran en negatiu, però tampoc acabarà tenint un superàvit significatiu. No és una situació alarmant, però alerten que sí que pot condicionar les possibles modificacions pressupostàries que es puguin plantejar l'any que ve. A diferència del que va passar l'any passat, el pressupost vilanoví del 2022 difícilment podrà acabar amb un superàvit significatiu. És la previsió que fa el govern de Vilanova sobre els comptes vigents, que a l'espera de poder-los tancar el mes de març, ja es veu a venir que ingressos i despeses quadraran tant que no hi haurà superàvit. El motiu és que l'augment del cost de la vida dels darrers mesos i especialment l'encariment de serveis bàsics com els de l'electricitat s'han menjat bona part de l'estalvi que es podria haver donat en unes circumstàncies normals. Tot plegat fa que els comptes municipals vagin molt tensionats, una situació que es repetirà amb els pressupostos del 2023, que l'Ajuntament vilanoví preveu portar al plenari aquest mes de desembre i que en la proposta del govern la partida de despesa elèctrica s'eleva dels 1,8 milions d'euros als 3 milions d'euros només per fer front als seus nous preus. El pressupost de l'any en curs es tancarà, doncs, previsiblement, amb un superàvit mínim, si n'hi ha. No preveiem que tanquem l'any amb negatiu, però tampoc amb un superàvit. Hem hagut de fer front també a tot aquest increment de subministres. Tampoc expliquem res de nou que no pugui succeir a qualsevol de les empreses, com ara comentàvem, o a qualsevol dels veïns i veïnes de la nostra ciutat. Increments en subministres elèctrics, en carburants, en gas... Són partides ja que, així no només de subministres, doncs es disparen bastant. El govern alerta que no disposar de superàvit és un problema afegit, ja que aquest acostuma a ser un element important a l'hora de pensar en modificacions pressupostàries si fan falta, com ha passat aquest any amb les subvencions a les entitats. Sense superàvit, es perd un element més per equilibrar els comptes.